de la política ficció, però que crec que a mi m'interessa i penso que també pot interessar molt a altra gent. Imagina't que la CUP hagués tret 68 diputats al Parlament de Catalunya. Com faríeu que com portaríeu a terme el programa social de no retallades, amb l'actual sistema que tenim actual? En matèria econòmica, Sí, en matèria econòmica, qüestió social. M'encanta. Com ho faríeu? Tu ets el president imagina't que t'investissin president d'aquí la setmana que ve. Com encararies la retallada? O sigui, com ho faries? La qüestió social, i després acabo l'altra pregunta i així ho remato. La qüestió social, sense fer retallades, com ho manegaries amb la situació que hi ha actualment? I dos, quin camí seguiríeu cap a l'autodeterminació, o sigui, cap a que la gent poguessin votar si volem la independència? Quin full de ruta? El primer, afortunadament, no haig de fer política ficció. És la primera bona notícia que vull compartir, perquè és el que tenim escrit ja i el que defensarem segurament quan vinguin un altre cop uns pressupostos de l'austeritat amb unes retallades brutals de 4.000 milions d'euros segons les dades de què disposem a través de la premsa. Islàndia. Islàndia ha fet tot allò que els mercats financers diuen que està prohibit, vivim en una dictadura financera. Nosaltres votem cada dia, un cop cada 4 anys, però els mercats finalment voten cada dia i, per tant, Islàndia és un bon model. Islàndia en un any ha fet 5 coses que els mercats financers diuen que no es poden fer. S'ha negat a pagar el deute privat, no el públic, el privat. Ha anul·lat el deute hipotecari de totes les famílies que van caure en l'estafa immobiliària. Ha jutjat banquers i els ha empresonat. Ha processat governs per complicitat amb la bombolla financera i estan fent un nou procés constituent, instituent, que és un procés on nosaltres ens estem aproximant, on prohibeixen l'especulació financera en la Constitució. Té també, com tot procés polític, les seves ombres, però és interessant des del punt de vista de què han desobeït, han aixecat el cap i han dit no farem, si obeïm els mercats, això és una deriva sense fons i un pou que mai s'acaba. I la resta, amb els 3.000 milions, sí que diré 3 coses. Política fiscal, una nova política fiscal, sens dubte. 2, el discurs dominant diu tots ens hem de prémer el cinturó, tots ens hem d'estrènyer i sortir de la crisi allò tancant els punys i aguantant, que és molt fàcil de dir-li a les classes populars i que ho facin, i que es pugin l'IRPF, i que treguin pirmis, i que retallin la prestació d'atur, i que retallin la sanitat, però en aquest país, per posar-te un sol exemple, la Caixa, en 5 anys de crisi, ha guanyat 8.000 milions d'euros. Puc dir Abertis, puc dir Repsol, puc dir moltes empreses que han tingut beneficis. També puc dir empreses catalanes, com la Caixa Catalunya o CaixaBank, que és el frau bancari més important que hi ha hagut en aquest país, que està rebent injeccions enormes de recursos públics. Per tant, deixant de rescatar i posant en marxa l'economia productiva d'aquest país i, per d'altra banda, demanant a les grans empreses que també s'estrenyin el cinturó. Si la Caixa destina, algú pensarà que és demagògia, i no ho dic en demagògia, ho dic molt seriosament, i a més ho farem públic quan vingui el debat de pressupostos, que la Caixa posi 500 milions, que l'Abertis posi 500, les que han guanyat, i que per tant evitin aquesta quarta onada de retallades. Després també reorientant la despesa, és a dir, fer una anàlisi dels pressupostos, i nosaltres partint que tenim una cultura, o volem tenir una cultura d'una esquerra austera, que no significa que no funcioni, al contrari, significa que amb poc pots fer molt, i és la nostra cultura mediterrània, gairebé de dieta mediterrània, és a dir, que hi ha hagut la cultura de la tupinada i del malbaratament, i la darrera és el frau fiscal. El frau fiscal empresarial en aquest país són 16.000 milions d'euros anuals. Per tant, amb les 3 mesures tindries prou recursos com per evitar retallades. I després també és veritat que per limitar els efectes de la crisi hi ha coses que no costen un duro. Fer una moratòria de desnonaments no costa €1 a la Generalitat. És a dir, en aquest país, mentre estiguem en una situació d'emergència social, no es desnona cap més família. Perquè és terrorisme financer. Això no costa un duro, costa fer una llei, i perquè a més avui encara quan la dació en pagament no depèn d'una llei, depèn de la voluntat política de les entitats financeres, per tant. I així podríem trobar altres coses que no costen un sol duro. I també, igual que abans deia que parlava de delegació i de representació o de responsabilitat, també nosaltres mateixos. Nosaltres demanem que hauria de ser tots els sectors socials que es posessin en moviment. En la lluita contra la pobresa pot fer molt un consell comarcal, un ajuntament o un govern, pot fer molt una empresa privada, pot fer molt una associació cultural, puc fer molt jo o tu des de l'escala, simplement trucant a la porta del davant i
preguntar-li a la senyora Maria, de 74 anys, perquè la pobresa i la gana en aquest país té rostre de tercera edat i té rostre de dona, si ha sopat. És a dir, que realment amb la cultura de la solidaritat i l'esforç comú, i estic parlant de pedaços, no estic canviant el sistema, estic dient que realment per sortir, una cosa són causes i altres efectes. Però jo crec que la via islandesa és molt interessant. I el més important per nosaltres, que també està al programa, és que ens neguem a pagar el deute. I si ens neguem a pagar el deute, òbviament, les arques de la Generalitat, que paga 2.500 milions en interessos, també pots fer una moratòria. I pots dir, amortitzes, tornes capital, però no tornes interessos. I dius, quan estigui millor dintre de 2 o 3 anys, ja tornaràs interessos, però es poden fer moltes més coses. Això la Thatcher, que és la gran, i Reagan, que eren els grans neoliberals, deien there is no alternative, no hi ha alternatives. És una doctrina del xoc de dir, fer-nos creure que no hi ha alternatives. I hi havia altra gent que deia hi ha moltes alternatives. El NAMA, there are more alternatives. I la resta, respecte a la via del camí cap a la plena independència, jo crec que pels fulls traçats actualment al segle XXI i buscant un procés d'expressió democràtica majoritària i pacífica i de desobediència civil segurament, perquè tot procés de ruptura finalment implica un procés de trencament amb l'ordre constituït i amb l'ordre constituent. Per tant, per les vies majoritàries i democràtiques d'un referèndum que l'endemà es tradueixi en decisions polítiques operatives, en noves institucions comunes que ens permetin governar-nos i que ens permetin la gestió i el control dels nostres recursos. I això no implica que no siguem solidaris. Però des de la federalitat de Pi Margall, primer serem lliures i a partir d'aquí aportarem a qui faci falta, sigui en un àmbit europeu o en un àmbit internacional, perquè el món se'ns ha fet petit i tan a prop tenim més a prop Algèria que Bèlgica, segurament, des d'una concepció mediterrània. Per tant, com es fan els processos, i és veritat que estem en un moment també de laboratori. És a dir, la Unió Europea monolítica dels estats fa 10 anys que s'està obrint, que ja és molt més permeable a entendre que Europa són molts pobles, moltes cultures i moltes nacions, més enllà de realitats estatals, d'estats-nació decimonòniques que s'han acabat. Ens agrada dir molt que som independentistes sense fronteres. Ho deia una companya que es diu Consol Casals, que a més va morir fa poc, fa 10 dies, i ja ho deia, som independentistes sense fronteres. És a dir, la vella cultura del 19, del 20, faig una frontera i un checkpoint, això s'ha acabat, però serem un país i serem un poble lliure, però jo crec que per la via... Al final, a mi m'agrada molt Sisek, que és un filòsof, que diu hem de passar d'aquell lema altermundista de un altre món és possible a dir l'impossible passa. I ell ho deia pensant en Tunísia. I ningú tenia previst que quan Mohamed Bouazizi, que era un venedor ambulant, que es va cremar per protestar contra la dictadura, ningú pensava que aquell gest acabaria derrocant una dictadura de Ben Ali. I ha passat, i ara avui la situació és molt més complexa, el canvi, l'esperit de Tahrir costa que qualli, perquè la democràcia costa molt que arribi, però jo penso que l'únic que cal és decisió. I per la llibertat s'ha d'anar i s'ha d'anar. I aleshores Gilles Perrol, que també és un magnífic escriptor francès, deia que les batalles per la llibertat les guanya la gent que aguanta un quart d'hora més que l'enemic en la batalla, i per tant aquesta batalla es guanyarà fins a l'últim quart d'hora. I si som tossuts i sorruts fins l'últim quart d'hora per la memòria dels nostres avis i àvies i dels nostres pares i mares, doncs un dia... I és veritat que en l'actual esquema de com està el món, doncs és veritat que segurament caldrà un desplegament internacional important. Finalment, el món és tan absurd, tan injust i tan desigual, i ho hem vist amb el drama dels Balcans, que les independències es firmen a Berlín i a Washington. I nosaltres això estem absolutament en contra. Vull dir, nosaltres som els que pensem que la llibertat, la nostra llibertat, la col·lectiva i la personal, depèn única i exclusivament de les nostres forces i que no es pot res contra la decisió majoritària d'un poble. Hola David, em dic Jordi, soc de Sabadell, visc aquí a Barcelona, i la meva pregunta, a veure, el programa polític de la CUP, el tema que a mi també m'interessa molt és el tema del model econòmic que proposa la CUP, i m'agradaria que intentessis explicar a una persona com jo, diguéssim, a peu de carrer, perquè clar, jo llegeixo moltes coses de cooperativisme, distribució de riquesa, socialisme, i em costa copsar ben bé què és, com es pot traduir això. Si em podries donar unes pinzellades. Molt bé. Doncs te les faig, com és una pregunta que sovinteja, faig passat, present i futur.
al passat, que és veritat que la CUP se sent hereva de totes les tradicions del moviment obrer de casa nostra, dels països catalans, i per tant aquí hi ha tradicions socialistes, comunistes, llibertàries. La lluita contra la dictadura fonamentalment la va protagonitzar les classes treballadores, i també venim al present, que és d'un fracàs de les esquerres, en l'actual gestió, al nostre context, que és Europa, també el fracàs del que es va anomenar socialisme real, alguns li diem socialisme irreal, en tot cas va acabar sent un capitalisme d'estat, i l'actual moment per nosaltres és de capitalisme senil. És a dir, d'aquí no, fins i tot avui l'Antoni Vives ho deia a l'ara, no hi ha sortida, no hi ha pedaços, aquí s'ha de canviar, anem a un canvi de model, més encara quan estem en un moment d'economia de casino global. Estem en la financiarització de la crisi, en una despossessió brutal de baix cap a dalt, és a dir, transferint rendes de baix cap a dalt a través del rescat dels bancs, etc. I per tant, nosaltres ja anem al canvi de model. Estem en un món profundament injust i desigual, avui s'han mort 80.000 persones de fam, 300 persones tenen la mateixa riquesa que la meitat de la humanitat, per tant el capitalisme com a mode de producció, com a mode econòmic, és una fàbrica d'injustícia i de desigualtat. I per tant és veritat que anem endavant i que estem parlant d'un model postcapitalista, nosaltres som una esmena al model econòmic capitalista i definim hipotèticament com a matriu, diem que no hi ha alternativa construïda, és a dir, que hem de caminar sobre un erm i hem de començar a llaurar la terra, però sí que el nostre model li diem que és de democràcia econòmica i social sota un model d'economia cooperativa, social i solidària. Això al final, les matrius de desenvolupament és una economia que hauria de combinar tres models: l'economia cooperativa, l'economia pública, un sector públic fort que garanteixi l'accés a drets socials fonamentals, l'educació, la salut, la cultura, i un tercer sector privat que operi, però que operi sota criteris de mercat social. Això és el que nosaltres li diem democràcia econòmica i social, i és aprenent de tots els errors que han acumulat els intents de transformar el mode, l'activitat econòmica. I l'economia social i solidària, finalment, el que posa al centre de la seva funció és la cobertura de les necessitats humanes de les persones. Això per començar. Sí que es podria desenvolupar més, i jo personalment també vinc del cooperativisme i el model no canviarà molt de com treballo jo en la meva vida quotidiana o com treballava. És a dir, jo treballo en una cooperativa on gestionem democràticament el treball i on la riquesa, per la nostra decisió pròpia com a treballadors, però també com a propietaris, perquè també som empresaris de la cooperativa, doncs decidim que la riquesa que generem reverteix en la societat i reverteix en el nostre territori. I això és el que anomenem economia privada, per dir-ho així, sota criteris de mercat social. Islàndia, també. Bé, hola, bona tarda, David. Em dic David, soc de Reus, però fa uns quants anys que estic aquí a Barcelona. Els resultats de les darreres eleccions, és veritat que hi va haver una majoria sobiranista, això és veritat, però també és veritat que hi ha hagut una majoria d'esquerres. El que a mi m'agradaria saber és si, des de l'entrada de les CUP al Parlament, hi ha hagut d'alguna manera una mena de moviments entre totes les formacions que es diuen d'esquerra, tots els matisos, òbviament, o si per descomptat les relacions són més o menys les que hi ha, o si hi ha la voluntat en el futur d'apropar sinergies en totes aquestes formacions. Molt bé, gràcies, David. Absolutament d'acord amb la reflexió amb l'anàlisi, és a dir, el sobiranisme es manté i creix sensiblement, i la gran novetat del 25 de novembre és que gira clarament a l'esquerra, sumant totes les forces que s'autoproclamen d'esquerres, doncs 500.000 de vots, que gira cap a l'esquerra. Això també és un debat que ha sortit molt abans, durant i després, allò anomenat com a Syriza catalana, i nosaltres diem que és un procés diferent. El procés polític grec i el procés polític català és diferent en el benentès que nosaltres tenim més aviat memòria d'elefant que no de peix, i les retallades en aquest país, en el nostre, van començar fa 2 anys de mans del tripartit, i les retallades en el país veí, que és el Regne d'Espanya, van començar de mans de Zapatero. És a dir, allò que diu que les retallades són Convergència i PP no és així. Aquí hi ha un règim que és el de la deutecràcia i el que s'ha de desobeir als mercats financers. Dit això, nosaltres sí, ho hem dit, i de fet ens hem trobat posteriorment. El dia 27 de novembre compareixíem Esquerra Republicana, Iniciativa, les CUP i altres forces sindicals i d'esquerres rere 5 treballadors de Telefònica en vaga de fam. Ens hem trobat a la manifestació contra les retallades en l'ensenyament, darrere, defensant Som Escola. Per tant, nosaltres diem que la unitat es fa al carrer i es fa a la realitat social, i el que és un impossible o un hipotètic impossible és pensar que el que no és real a la realitat pugui ser real per dalt.
I això està directament vinculat al nostre cicle polític com a país. És a dir, aquí hi ha encara falta de confiança, i no tant com una llista de greuges de què va fer el tripartit, de si va prohibir o no les pilotes de goma, sinó en la mesura també de diferències substancials amb la CUP, que enriqueixen, jo crec, el debat de les esquerres. La radicalitat democràtica, les formes de fer, la profunditat del canvi social que volem. Nosaltres ja diem que el sistema no es pot apedaçar, que fa falta una gestió democràtica de l'economia, però jo crec que el que passa és que el millor aliat, malauradament, és la realitat social. És a dir, aquest país necessita respostes des de l'esquerra, i aquí la CUP ha d'operar amb humilitat i amb generositat, com ho ha fet ja des de que va néixer, ara fa 40 anys, i jo crec que també, lligant el resultat del 25 de novembre amb els dos eixos tradicionals de la política catalana, és nacional i és social, resulta que hi era l'equació política fonamental de l'esquerra independentista. És impossible pretendre l'alliberament nacional sense l'alliberament social i viceversa, amb un nou factor que és el factor de radicalitat democràtica, és a dir, tan important és el què com es fa. Per tant, generositat i una fulla de ruta que nosaltres també tracem molt al costat i darrere de les lluites populars. És a dir, hi ha la plataforma d'afectats per la hipoteca, hi ha el moviment veïnal que lluita contra la corrupció, hi ha les entitats que lluiten pels drets humans i contra la tortura, hi ha tota la gent que lluita contra la xacra del racisme i la xenofòbia, i aquesta fulla de ruta, la democràcia que vindrà, que encara ha d'arribar, ja està traçada no només pels partits polítics, que és una forma de fer política institucional, sinó sobretot per moltíssima gent que fa política des de l'acció social comunitària. I aquí sí que ens hi trobem molt més a casa nostra. Per tant, jo crec que la definició d'una fulla unitària de les esquerres, fins i tot és Nova Esquerra Catalana, que s'acaba de fundar aquest cap de setmana. És curiós perquè també incorpora aquesta triple anàlisi, nacional, social i democràtica. Per tant, estem en fase de recomposició, i nosaltres pensem que també la CUP és assembleària, té escrit quin és el seu programa, i tot allò que ja coincidim segur que coincidirem, però s'han acabat les formes velles de fer política i de voler gestionar només poder. Nosaltres volem transformar la societat. Hola, jo em dic Jordi, soc aquí de Barcelona, i jo et volia preguntar, justament el que acabes de dir, que la CUP com a moviment assembleari, com articulàveu la presa de decisions així en el dia a dia del Parlament, si serà com un moviment més lent o a partir de les coses que no surtin del programa pròpiament, com ho penseu fer tot això? Anem lents perquè anem lluny, això ho diuen els zapatistes, i segurament que la CUP s'ho aplica. I és complicat, el model assembleari, com qualsevol altre model, té els seus defectes, és perfectible, però nosaltres pensem que és dels que coneixem és el millor i el més democràtic, i a més pensem que la democràcia, ho hem dit moltes vegades aquests dies, és cara i és lenta. És a dir, si realment pots arribar a acords sòlids i de llarga projecció, has de debatre, has de discutir, has de consensuar, has de polemitzar. I és veritat que aquí hi ha diferents nivells. El 90% jo diria que tot està escrit, i està escrit en un programa que s'ha discutit primer en 100 assemblees locals i després en una assemblea nacional a Molins de Rei. Per tant, els càrrecs electes que ens devem a aquell programa, no el que pensem nosaltres, sinó el que pensa una col·lectivitat, que és una expressió política d'aquesta societat, ho tenim. Després hi ha un altre tant per cent, que és l'instint. Tu ja saps que si demà es vota una llei que diuen que retallaran un pressupost de la televisió pública catalana encara més, saps que la CUP està contra les retallades, per tant pots votar. I després és veritat que hi ha un tant per cent que és un llim, que no saps què pot passar, que pots trobar una situació al Parlament, en aquest cas, que diguis quin posicionament adoptem. I aquí serà hora de la lentitud. Les presses són males conselleres sempre, i haurem de dir que no tenim posició i no passa res. La resoldrem en una setmana, en 15 dies o en un mes. I si no trobem solució, doncs la CUP tindrà una posició no contradictòria, sinó de posicionament com... En termes polítics igual no, però penseu que fa 2 anys la CUP no es posava d'acord sobre si presentar-se o no a les eleccions, i per tant no s'hi va anar. És a dir, quan no pots resoldre un debat, no el resols. Esperes que es pugui resoldre i que millorin les condicions, però també és veritat que serà un laboratori. És a dir, justament aquests dies, les assemblees que es van fer abans i després, ara aquests dies després de les eleccions hi ha hagut assemblees locals, assemblees d'unitat popular, que s'està discutint com
com ha de funcionar el Parlament i sota quins criteris. Està clar els criteris que limiten les qüestions de l'acció política en relació als càrrecs electes, no? Limitació de sous, no duplicitat de càrrecs i limitació de mandat, però falta realment articulació i per nosaltres és un laboratori, perquè venim del municipalisme on la interacció amb el carrer, amb el teixit, és molt més fàcil. Ara resulta que som 3 persones i hem d'interaccionar amb una part del país que són 7 milions de persones i per nosaltres, com interactuem amb tot el país, doncs resulta que som 11 milions de persones als països catalans. És a dir, que serà un laboratori i esperem treure de la forma més... ens ho prenem com una escola d'aprenentatge. Hola, em dic Lluís. Treballo a la Universitat Pompeu Fabra, soc representant del personal a la JPDI, escollit amb intersindical CSC. I et volia preguntar respecte al que us pot aportar aquest nou nivell, diguem-ne, de representativitat, instruments que us poden donar per treballar, en el meu cas, per les qüestions que ens preocupen, la transformació que s'intenta fer, que s'està fent de la universitat, tant en tema de taxes com en tema de model d'estructures de poder, com la precarització del professorat o el rol dels òrgans. Llavors, ens trobem que no hi ha ningú que contradigui el discurs oficial. Per exemple, un cas flagrant han estat les taxes. El discurs oficial ha dit que es feia perquè paguessin el 25%, quan de fet amb les noves taxes els estudiants estan pagant el 110% del que costa la seva formació, és a dir, la universitat està fent negoci. El tema dels rànquings, l'obsessió per sortir en uns rànquings que estan pensats per mesurar la mercaderia universitària, la universitat vista com a negoci, no per mesurar el servei social que aporten. I sobretot la cosa flagrant que partits que estan en un Parlament que escull el president del partit diguin que no funciona que la universitat tingui un Parlament dit claustre que esculli el president o sigui el rector, perquè això no és democràtic. I en tot això hi ha un discurs imperant, seguit per tota la premsa, per tots els canals, diguem-ne, oficials, i que es tradueix en que fins i tot una part important del professorat universitari es plega amb bastanta passivitat davant d'unes polítiques que estan destruint la capacitat de la universitat en 2 aspectes crucials: ser un servei públic i ser un element de renovació i de revolució social, que és indispensable, que és un dels rols potser el més important que té la universitat. Doncs en l'entrada, en la resposta més immediata, trencar el silenci i trencar l'hegemonia d'un discurs, això segur, és el que pot aportar la CUP. Jo insistiria que des de la seva humilitat, és a dir, en aquest cas amb 3 càrrecs electes que hi serem allà. I la resta jo crec que compartir la reflexió i a més visualitzar que hi ha alternatives i visualitzar també. Nosaltres sempre diem que anem al Parlament en qualsevol desigualtat o conflicte, i aquest n'és un, l'atac al model de universitat pública, que és un model que, quan jo vaig començar a l'Autònoma, ens ho deien, que la universitat era un espai d'abstracció, de formació i de formació crítica, és a dir, gairebé la tradició humanista renaixentista del que és una universitat, i això s'està trencant, la intercompetència mercantilista entre universitats, és a dir, van a carregar-se el model que està amenaçat, però la funció de la CUP, i espero que d'altres forces polítiques, és precisament trencar aquest discurs hegemònic, parlar de què significa el procés de Bologna com a mercantilització de l'ensenyament, de l'espai d'ensenyament superior, i denunciar. Nosaltres dèiem denunciar, aturar i construir, que són les nostres funcions. Primer denunciar la situació, intentar aturar que hi hagi més atacs, que això serà difícil a la llum de l'hegemonia que n'hi ha actualment, i després construir, que és demostrar quin és el model de futur, què significa una universitat pública catalana i de qualitat del segle XXI als països catalans. I després també ho hem dit en totes les lluites i conflictes oberts, que també nosaltres ens posem darrere i al costat de les persones que des del sindicalisme, des d'un comitè d'empresa, des del moviment sindical estudiantil, s'activen per defensar la universitat pública. I la resta jo comparteixo molt malauradament i molt profundament la passivitat d'àmplies capes de la docència universitària, que estan vivint del model antic, per dir-ho així, volen el millor del model antic, segurament des de condicions, però que són incapaços de descodificar i d'entendre l'atac profund a la columna vertebral que està patint la universitat. Sí, hola, soc Josep Riera i no soc de Barcelona ni visc a Barcelona, visc a Verdú, soc de Verdú i visc a Verdú, que està a Alt Urgell, un poble de 1.000 habitants.
Et volia preguntar per la qüestió de la regeneració democràtica o del sistema actual polític que tenim, del qual ens estem regint a través del sistema de partits. Què en penseu, quin seria el sistema ideal per funcionar, diguem, a Catalunya o als països, primer Catalunya, suposo que també als països catalans, i també tot el tema de la limitació, o sigui, dels agents polítics, com ara tu, la limitació de mandat, la limitació de sous, que expliquis amb tots els estaments, o sigui, els municipis o comarques o Catalunya, la limitació, per què, o sigui, per què uns 4 anys o per què no 8, per què un sou i no per què un altre, i després també una altra qüestió que m'interessa és el tema comarcal, per què aposteu per comarques? Doncs començo pel començament. Les limitacions als càrrecs electes, no només al Parlament, les limitacions són no només al Parlament, sinó a qualsevol càrrec electe o persona que treballi a la CUP, són una limitació salarial, 2,5 vegades el salari mínim interprofessional, com a topall màxim. Al Parlament encara no s'ha decidit, com a molt cobrarem 1.650 euros al mes. Hi ha una limitació de mandat, a un sol mandat, en el cas del Parlament sí que és explícita a un sol mandat, i és impossible i és incompatible la duplicitat de càrrec. En aquest cas, els companys de viatge d'aquesta petita aventura, que són la Georgina Riera de Vall de Vic i en Quim Arrufat, hauran de plegar dels seus càrrecs com a regidors a Vic i a Vilanova. I és d'una nova cultura política. Aquí podria estar qualsevol altra persona, de les 1.500 persones que fan la CUP possible, i estaria explicant amb la mateixa energia, o potser amb més, quin és el projecte polític de la CUP, perquè els projectes polítics finalment el que ho defineixen són les idees i els processos, i les persones són importantíssimes perquè són les que ho alimenten, però venim d'un cicle polític on la partitocràcia, on la transició de la dictadura a la democràcia va generar unes elits polítiques que finalment han demostrat que són bastant incapaces de respondre a allò que és la política, que és millorar les condicions de vida i treball de la gent i intentar superar les desigualtats, com a mínim des de la nostra perspectiva, més encara acompanyada de la implosió de la corrupció als països catalans. I això va lligat directament amb... Aquí hem tingut dos tipus de corrupció als països catalans, una la que està vinculada a l'enriquiment personal, el que comúment es diu fotre la mà, que podria ser el cas Millet, que podria ser el cas Gürtel, que podria ser molts altres casos de càrrecs electes que s'han enriquit. I l'altra que està vinculada al finançament dels partits polítics, tant sigui a les Illes. Penseu que fa un any el mapa dels països catalans era dramàtic en aquest sentit. El president del Consell Insular Balear estava imputat per corrupció i evitava la presó amb una fiança de 3 milions d'euros que li donava una entitat que es diu Bancaja, que després va ser Bankia, que hem pagat entre tots, 3 milions d'euros. El president de la Generalitat Valenciana estava imputat per corrupció i a casa nostra, al Principat, explotava el cas Pretòria, és a dir, que venim d'un cicle d'implosió de la corrupció, d'una corrupció que ha quedat impune. I nosaltres el que demanem és llums i taquígrafs i ètica política. També estem al segle XXI i la qualitat de la democràcia haurien de ser la discussió i la projecció de projectes diferents, segurament, però això forma part d'un canvi polític profund, d'un canvi de cultura política democràtica, que volem nova, i que també per això lliga directament amb la segona part de la teva pregunta, que és per què des de baix. Perquè el canvi des de dalt, deia Maura, un conservador espanyol, allò de la revolució des d'arriba, això no funciona. O sigui, els canvis, el millor territori, l'únic territori alliberat segurament que tenim per canviar les coses és la nostra vida quotidiana. I aleshores nosaltres preconitzem el canvi de baix a dalt, que si vols que a dalt canvi, primer ha de canviar a baix. I els canvis socials sempre són processos molt llargs, molt lents, molt costosos, que al final són la suma, finalment, agregació i multiplicació de milers de gestos. Aleshores, la CUP, on està present, els 80 municipis on ha obtingut regidors, ja és un factor de democratització. Ja els que s'asseuen a la gestió ja saben que tindran un corcó demanant transparència, demanant les despeses, demanant que hi hagi debats públics, demanant que quan hi hagi un projecte que afecta a tota la població o a tot el municipi es sotmeti a consulta i després com a model futurible, a mi m'agrada molt el model que defensa Jordi García Janés, un cooperativista que ha fet un llibre que es diu Adeu capitalisme i que defensa un model al segle XXI que és un híbrid i una cohabitació de 3 models de democràcia. La democràcia directa,
la democràcia participativa i la democràcia representativa. La directa és la municipal, la comarcal, la participativa és aquella que es dona en àmbits també municipals o comarcals en casos concrets, quan parles de la gestió de residus, quan parlem d'energia nuclear, és a dir, processos temàtics, i la representativa, perquè al final són moltes persones, doncs no assemblant-se al que hi ha ara, però sí que en un procés d'un conclau electoral que sigui qui gestioni. Jo crec que les tres formes poden cohabitar, segurament tindran tensions entre elles, però és desitjable que avancem cap a... Finalment, al final hi ha una cultura de delegació, no? La democràcia són ells i són aquests polítics que ens han d'arreglar la vida. Nosaltres no reivindiquem la cultura de la delegació, no diem que tothom estigui tot el dia fent coses, però sí que partim de la cultura de la corresponsabilitat, de que tots som corresponsables del que passa i del que no passa, cadascú en el seu grau de responsabilitat també s'ha de dir, però tots som corresponsables o irresponsables. I per tant nosaltres apel·lem que en aquesta triple crisi nacional, social i democràtica o ens impliquem tots, la CUP només és una part, som 126.000 persones que han votat una opció de ruptura democràtica, però o no ens en sortirem d'aquesta crisi. S'han acabat els messies i ja sé que queda molt oportú per la campanya electoral que hem viscut, però només el poble salva el poble, com deia la vella dita. Perdona, concretant més, Sí? intentant que concretis més Sí. amb el tema de, per exemple, el sistema de partits. No Sí. estaríeu d'acord, doncs entenc que no estaríeu d'acord amb l'actual sistema de partits, que s'ha de fer llistes obertes tipus eleccions a Anglaterra, doncs que hi ha partits generalistes i la gent vota directament amb un representant polític, en quant a democràcia representativa que és anomenat, i per què la limitació de 4 mandats i a la millor tu ara que estàs al Parlament d'aquí 4 anys sabràs molt més i sabràs molt més com funciona i per què no 8, que és un altre... Sí, no t'ho respost això, és veritat. Mira, començo pel final. Respecte als 4 anys, com a mínim a nivell personal, a nosaltres la cultura de la por ens fa por, ens exaspera. El poder corromp, el poder absolut corromp absolutament i per tant és una autolimitació que ens imposem coneixedors de com és la cooptació del sistema, no? A l'hora de tu t'agafes ara, l'altre dia sortia un article molt interessant, agafava els 300 ministres que hi ha hagut a l'estat espanyol des de la transició fins avui i tots estan col·locats en grans multinacionals. No és casual, sinó que és causal. I per tant aquí és important evitar les dinàmiques de poltronament, per dir-ho en termes col·loquials, i que l'important són els projectes polítics. I l'altra pregunta que em feies prèvia era, sí, els models. Després hi ha un model que també es perverteix, no? Dius, democràcia, aprofundir en la democràcia participativa. I et surten les llistes obertes i és el mateix sistema liberal, segurament més britànic o més americà, que diu, sí, anem a fer llistes obertes, però al final també hi ha una desigualtat en aquestes eleccions, perquè qui té més recursos econòmics, qui té més capacitat d'incidència mediàtica, doncs acaba sent resultat més participatiu i no. La participació a nosaltres no és una llista oberta que ens sembla. Les llistes a la CUP s'han fet de forma oberta en primàries i són fórmules, però també hi ha la capacitat de pervertir-les. És com la retribució dels càrrecs. La retribució dels càrrecs electes és una conquesta de les esquerres, perquè fa un segle en aquest país només feia política els obrers que assassinaven el pistolarisme, però sobretot política la feia la burgesia, fruit del cicle polític que es vivia, i va ser una conquesta de les esquerres retribuir els càrrecs electes i s'ha pervertit, perquè hem passat de la noblesa de fer política i estar retribuït durant uns anys quan ets responsable d'un ajuntament, d'un consell comarcal o ets diputat, a tenir persones que en nom de les esquerres tenen salaris de 20.000, 30.000 i 40.000 euros, o 100.000 euros o 120.000 anuals. S'ha acabat pervertint. Per tant, nosaltres el que anem és a la pràctica de la CUP, en aquesta primera fase de canvi social profund, és la democràcia directa. Són les assemblees als municipis i aquesta és la base fonamental de la CUP. Avui una persona no es pot afiliar a la CUP si no hi ha un nucli local al seu municipi. I si li interessa, doncs activa la gent i activa en un nucli, però és una persona, un vot. I les fórmules també són variables, però en tot cas les decidirà la mateixa militància. El que és veritat és que la partitocràcia s'ha acabat, com l'hem entès fins ara, més encara quan estem en la societat xarxa, quan la democràcia digital permet un volum d'informació i de conscienciació rapidíssim i, per tant, nosaltres treballem, que diem, en codi obert. Som una Matrix i treballem en codi obert. I jo crec que la fórmula encara està per inventar. Hi haurà, però pensem que és, per ara, aquestes fórmules d'assemblea és empoderes a cada persona com a actor polític i també empoderes finalment la societat com a actor col·lectiu. I és aquesta dualitat entre autonomia individual i col·lectiva, que és interessant també de trobar l'encaix i l'equilibri.
Andreu. Hola, Andreu. Soc nascut a Mallorca, però visc a Barcelona. Bé, primer de tot, dir-te que tens molt discurs i que xerres molt aviat i a mi ja m'acosta una mica. Per aclarir una mica això, jo el que et demanaria, les CUP han nascut, com aquell qui diu, fa 2 dies, a nivell social. Tu abans deies que han nascut fa 40 anys, no? Però, no sé, 2 etapes o 2 fets significatius que tu creus que han donat rellevància a les CUP en aquests darrers 5 anys, o 10 anys, no ho sé. Des d'aquests 40 anys que tu deies fins a dia d'avui, com és que les CUP ha anat assolint espai? Et diria, Andreu, que 2 coses. O sigui, si em fas escollir realment en el relat polític electoral, és veritat que la CUP irromp en l'àmbit municipalista el 22 de maig del 2011, quan fa un salt qualitatiu, doncs passa de 22 regidors al 2007 a 100 regidors, 4 alcaldies i 65.000 vots ara fa un any, i presentant-se només al 10% dels municipis de Catalunya. I l'última et diria que és el 25 de novembre. És una fita històrica que en els 34 anys des del final de la dictadura mai l'esquerra independentista, amb sinergia amb els moviments socials, havien tingut uns resultats així. Jo diria que hi ha un factor detonant que és la crisi. La crisi tan nacional, és a dir, el segrest de la democràcia que vivim també des del punt de vista autodeterminista i independentista amb el frau de l'Estatut, quan queda demostrat que 10 jutges valen més que la voluntat de vot d'un poble, tot i que nosaltres estàvem en contra d'aquell estatut, però era l'opinió del nostre poble i per tant era sagrada, però en tot cas allò és una degradació política, ètica i moral del que significa democràcia, la crisi social profunda que viu aquest país fa 5 anys, que als països catalans són 3 milions de persones en la pobresa, 1,7 milions en l'atur, i després també la crisi democràtica. I nosaltres, a la valoració de les eleccions de l'any passat de les municipals, vam dir que era difícil entendre la irrupció municipalista de la CUP sense el cicle combinat del cicle sobiranista i el cicle de la indignació. És a dir, que jo crec que és, al final, ho he dit abans i em repeteixo, però la realitat, malauradament, és la millor aliada de la CUP. I la resta sí que jo diria que la CUP, és veritat que des d'un punt de vista més mediàtic, de qui no ha estat atent al que va bullint per sota, pot semblar que sigui un bolet que acaba de sortir, però la CUP neix el 1968, no com a CUP, neix el projecte històric de l'esquerra independentista, que és aquell que sota la dictadura reclama la independència, el socialisme i els països catalans, que reivindica que no hi ha alliberament social sense alliberament nacional i viceversa. Té un punt molt important per nosaltres, que és el 1978, quan contra un temps de silencis, un temps de renúncies i un temps de fraus, hi ha 3 municipis que autònomament s'activen i diuen que no es creuen el frau de la transició, que no es creuen la reforma impune del franquisme, que són Sant Pere de Ribes, que són Arbúcies i que és Ripollet. Cadascú és de la seva autonomia i amb històries diferents. És curiós que el programa de la CUP d'Arbúcies de les primeres eleccions municipals és el programa de l'Assemblea de Catalunya. Això, que era la gran esperança, la gran oposició unitària antifranquista, no s'ha complert i nosaltres mantenim aquesta flama. I és veritat que després d'una travessia del desert molt llarga, amb un independentisme combatiu als 80, que acaba l'operació Garzón del 92, amb un cicle molt convuls, després ve el creixement exponencial de l'independentisme sociològic i el canvi i la projecció d'Esquerra Republicana, però és veritat que hi ha una sèrie de gent, nuclis actius, els nuclis municipals, que mantenen el projecte històric de l'esquerra independentista. I és el 2003 quan decideixen tornar-se a presentar. Realment reemprendre la via municipalista, aleshores són només 4 municipis i 4 regidors, i el 2007 són 22, i el 2011 són 100 regidors, i el 2012 són 3 diputats. I és un canvi també substancial. La CUP mai havia decidit presentar-se, fer el salt de les municipals a les autonòmiques. I ho decideix per la gravetat de l'escenari polític, social i econòmic del nostre país. Però jo diria que la mateixa crisi i també, sobretot, la força del carrer. És a dir, jo no crec que la CUP hagi recollit els vots que ha recollit en les municipals i en les autonòmiques sense descodificar i entendre que, malgrat tot, malgrat la duresa de la crisi i els temps difícils, el millor que li ha passat a aquest país en els últims 5 anys ha sigut la força de la gent, l'esforç col·lectiu
i les mobilitzacions al carrer. Tant sigui en el cicle sobiranista independentista, amb les 555 consultes, amb les primeres manifestacions de la PDD contra les infraestructures, amb la manifestació contra el frau de l'Estatut, amb la manifestació de l'última diada, ja sigui en l'àmbit socioeconòmic, amb 3 vagues generals en els últims 18 mesos, ja sigui en l'àmbit del 15M i la indignació, quan el 15 de maig de l'any passat va omplir places i carrers amb aquell lema de no som mercaderies en mans de polítics i banquers. Jo crec que aquesta conscienciació contra la dictadura dels mercats, contra la negació de la llibertat nacional del nostre poble, és el que li dona fruits a la CUP. Jo abans que parlàvem de democràcia i així, un tema que surt, que es va sentint cada legislatura al Parlament és el tema de la llei electoral catalana, un tema que està estancat i que sembla que jo crec que hi ha 2 punts de vista que són pels propis interessos molt difícils de convergir, i si vosaltres us pregunteu si teníeu alguna idea o alguns punts claus de com articular o com hauria de ser una llei d'aquest tipus. Mira, amb sinceritat no. No respecte a un model concret del que seria una llei electoral, sí amb la consciència que aquí no s'ha fet llei electoral ni sota el pujolisme ni amb el tripartit, perquè tothom mirava pels seus interessos. Hi havia una política d'interessos més que una política de principis. I sí que és veritat que el sistema de la CUP ens afecta negativament, és a dir, la CUP paga per un diputat 50.000 euros i Convergència paga 22.000. Aquesta és la realitat i per tant s'ha de tendir a un sistema que nosaltres, jo personalment, perquè ja et dic que no és un debat, sí que veig que ha de tendir a la màxima proporcionalitat d'una persona a un vot, però és que tampoc pots oblidar-te ni del Pallars Jussà ni de les Terres de l'Ebre, és a dir, ha d'estar garantit la presència territorial i buscar un model equilibrat. Sí que et diria que la CUP està avui amenaçada per una altra reforma electoral, que és la que hauran imposat des de Madrid. És a dir, quan Rajoy diu que limita i que retalla els regidors i regidores de cada municipi un 30%, la CUP tècnicament desapareix. Excepte en 2 o 3 municipis on té molt bons resultats, estem condemnats a tornar al carrer, que tampoc passa res perquè és el nostre espai predilecte, però s'han de buscar fórmules. I l'altra és la denúncia del model. Torna a estar a l'agenda un altre cop, com sempre, com cada legislatura, i van Déu, la llei electoral catalana, però el problema és que mentre primin els interessos de partit i no l'interès general, serà molt difícil arribar a un consens. Igual menys ara, perquè abans la gran batalla era entre els 2 grans partits i ara allò que era l'esquelet de la transició política a casa nostra, que era el PSC, doncs és obvi que ha tingut una davallada històrica i estan resultats no només baixos des d'un punt de vista electoral, sinó que des d'un punt de vista de plantejaments polítics, i diria que pràcticament buits. Per tant, igual aquest canvi en els equilibris electorals permet avançar cap a una nova llei electoral més democràtica, més proporcional. Sí, jo també volia preguntar sobre aquest tema, però un altre aspecte. En el sentit que, suposant que siguin capaços de posar-se d'acord i de dur-nos a la independència, és evident que durant uns primers anys haurem de manllevar les lleis imposades, és a dir, no podem eliminar el registre de la propietat, no podem eliminar, etc. Llavors, crec que donaria molt poca credibilitat a aquests intents d'anar cap al referèndum el fet que no siguin capaços de tenir... És a dir, seria tristíssim que la República Catalana fes les primeres eleccions amb la llei espanyola, que no en tingués una pròpia, però al mateix temps hi ha aquestes qüestions. M'alegra sentir que tot i el voler la democràcia d'un home un vot també us preocupa el fer viable el país i que això no es pot fer sense que hi hagi una manera de primar els sectors més abandonats, diguem-ne, les zones rurals més abandonades, però clar, també és veritat que això a vegades s'ha pervertit en el sentit que el fet que es doni més vot o que costi menys tenir un diputat, anem a suposar en circumscripció comarcal al Pallars, resulta que llavors quan es vota l'avortament o es vota el divorci, aquesta prima, aquest plus, aquest bonus que tenen aquestes, no es fa servir per afavorir la terra, sinó que es fa servir amb un factor ideològic. I al mateix temps hi ha altres sectors que necessiten ser tinguts en compte, com pot ser les comarques de la costa quan es legisla sobre la pesca, les comarques desindustrialitzades
quan es legisla sobre l'economia estatal, etc. Com veuríeu un sistema de vot radicalment un home un vot, però que al mateix temps, amb circumscripcions petites tipus comarcal, els diputats tinguessin com un comodí, diguem per exemple en 10 votacions per legislatura, considerar que aquella llei és especialment rellevant pel seu territori i tenir un vot doble, per dir alguna cosa, i que això es regulés amb criteris objectius. Per exemple, les 10 comarques que tenen el plus per ser més rurals, doncs les 10 més despoblades. Les 10 que tenen el plus per indústria de la pesca, doncs les que tinguin més indústria d'aquest tipus. Les 10 més envellides, les 10 amb més atur, etc., poguessin tenir algun mecanisme d'aquest tipus que a partir d'una radicalitat absoluta d'un home, un vot, corregissin aquestes qüestions, però no per totes les lleis, aquella comarca té més pes, sinó per les lleis que siguin realment crucials pel seu futur o per qüestions que per ells puguin ser importants, fins i tot identitàries com poden ser els braus, per dir alguna cosa. Molt bé. Jo et diria, em suscita 3 reflexions al que dius. La primera, que és de caràcter general, que és que el problema de l'abandonament i de l'oblit de les comarques més castigades o més despoblades, la culpa o la responsabilitat no és de les persones, que al Pallars Jussà o al Ripollès hi hagi 17.000 persones. La culpa és dels representants polítics que se n'obliden. És a dir, un representant polític ha de tenir un projecte de país sencer i ha de saber com reequilibrar el territori, que finalment jo crec que és un doble debat. Aquí parlem del debat electoral, però finalment el problema que tenim és el de model territorial, que tenim una conurbació urbana que és Barcelona fins a la tercera corona metropolitana on estem capficats 5 milions de persones. I per tant aquesta concentració humana brutal que té molts impactes, després afecta també en termes polítics. Segona, s'hauria d'estudiar la proposta que dius, però jo crec que aquest mecanisme de vot ponderat que faria que el Parlament fos alhora una mena de senat territorial podria ser una possibilitat, s'hauria d'estudiar també que garantís, tot sistema té desequilibris, abusos, i buscar-ho, però jo penso que no ens podem oblidar de cap comarca i que el problema principal no és la comarca despoblada, són els polítics que se n'obliden. La CUP tenim un projecte de països catalans, no ens oblidem ni de la Costera, ni de Felanix, ni de Sóller, ni ens oblidem del Solsonès. Però jo crec que el que és d'activar són mecanismes no només polítics, perquè també quan diem que la democràcia no és només els partits polítics, és que a Solsona tens associacions que estan dinamitzant la cultura comunitària i el desenvolupament econòmic local, que fan molta més política que qualsevol partit polític, segurament, no que qualsevol partit polític, però que estan reactivant moltíssim la comarca. Per tant, és una lectura que jo també implicaria aquests agents com a constructors de democràcia. I la resta de la proposta és una possibilitat. Hauríem de fer assemblea, ja ho saps que som assemblearis, i per tant sotmetre-la a votació, però que hi hagi un vot ponderat seria interessant, però jo insisteixo, penso que la major responsabilitat de l'oblit de comarques que avui estan subsumides a una crisi profunda és dels mateixos partits polítics. La culpa no és, en aquest cas, no és de la gent del territori despoblat o afectat per la crisi, sinó que la lògica de creixement econòmic en aquest país ha sigut la que és i funciona necessàriament per esquartar el país i l'èxit d'unes regions contra el fracàs d'unes altres. I a partir d'aquí una especialització territorial i econòmica directament vinculada, si em permeteu l'estirabot, a un país de peatges que ens estan construint un parc temàtic i si no és Eurovegas serà Barcelona World. Quin és el model productiu realment que volem pel nostre país? El moll de l'os és aquest. Si ens posem a treballar un altre cop pels altres i som receptors de 14 milions de turistes i algú pensa que el turisme ens salvarà la vida en les properes 4 dècades, és un model... Al final, el model electoral no deixa de ser un reflex del model polític i econòmic que hi ha al darrere. Però sens dubte que vots ponderats, com a la CUP, si vols t'ho explico així, és molt més interessant. La CUP també té aquest doble sistema. A les assemblees nacionals és com el referèndum de la independència, serà una persona un vot, i així funciona la CUP, però en canvi els òrgans de coordinació, que és el Consell Polític, funcionen per territorials, per 11 territorials on estan representats els territoris. I entre les dues vas fent uns equilibris que al final procures que sempre estiguin presents els territoris, però que també estigui present la veu de cada persona.
la CUP és un bolet català, diríem, que ha sorgit aquí, o la CUP té connotacions o relacions o semblances amb altres partits d'Europa o d'Espanya, no sé. Si... La CUP és un espai d'agregació, això és important també saber-ho. És a dir, jo crec que el carril central és el de l'esquerra independentista, però s'enriqueix afortunadament de molts moviments socials. El pacifisme, l'ecologisme, l'antimilitarisme, el sindicalisme, el moviment veïnal. Jo sempre hem reivindicat un model propi, és a dir, perquè cada poble, com es diu, fa sa guerra i per tant hem de trobar un model ancorat en la nostra cultura, en l'antiga i en la nova, i per tant hem de trobar... Però és que quan ens han demanat referències en aquesta campanya electoral, diu, quins són els vostres referents? Dèiem que si posem a un costat la duresa i la crueltat del conflicte polític basc, l'esquerra Abertzale és un referent molt important. Per la part d'esquerra i d'Abertzale, de com ha defensat el seu país, i també hem defensat que Europa, i això és molt interessant i sovint s'oblida, és un autèntic planter d'experiències democràtiques de gestió municipal. Sigui a Itàlia, sigui a França, sigui a Holanda, hi ha experiències molt, molt interessants de gestió democràtica i comunitària. Hem girat també cap al sud, perquè ens agrada molt el sud, hem anat a Chiapas i al zapatisme per intentar aplicar-lo aquí, hem mirat els processos d'empoderament a l'Amèrica Llatina, perquè venen d'un procés d'empobriment massiu, com des d'aquest empobriment massiu de la dècada dels 80 i dels 90 per la dictadura de l'FMI s'han refet a si mateixos i han intentat buscar un projecte emancipatori, però a mi sempre m'agrada dir que som els nets i netes de Ferrer i Guàrdia, que som els nets de Salvador Seguí, que som la tradició obrera i emancipatòria d'aquest país i que alguns estan llegint ESADE o l'Escola de Chicago i nosaltres tenim la sort de poder llegir Josep Termes o Josep Fontana i entendre quina és la història del nostre país i entendre que en aquest país, abans de la crueltat de la dictadura de Franco, hi havia també una autèntica esmena general, que era el potencial del cooperativisme, per exemple. El cooperativisme en aquesta ciutat disputava l'hegemonia a l'economia de mercat. És a dir, més del 50% de l'economia estava cooperativitzada i era un model molt interessant. Per tant, som l'esquerra independentista dels països catalans i aprenem de tots els processos i experiències d'arreu, d'aquí i de l'altra banda del mar, però penso que és el nostre model que es fonamenta en què la història és una profecia, perquè no ha sigut anunciar el que serà i per tant també diem que ni som un bolet ni ens hem inventat res. No som res més, o sigui, reclamar la màxima llibertat política per a aquest poble i reclamar la màxima justícia social que siguem capaços de construir per la nostra gent no deixa de ser els vells somnis dels nostres avis i les nostres àvies. És que no ens hem inventat res, són els vells somnis que tornen.